animal que trata. Cuando yo camine tendremos un gos y si fa, cuando suena una canción fa, ¡ap, ap! Igual di, me encanta que esta canción, le diré. Venga, Berta, estira't, que anem començant. Ay, es que yo voy que algún cante una canción. Ah, pero hoy toca tú. Vale, la canto, espera. Al pincho li va el pancho, igual que el punchino puncho. Y al pancho li va el pincho puncho, pero la pancha no. Al pincho le digo al pancho, vas que el ponche no puncho. Y al pancho le digo al pincho, punchan por la pancha, ¿no? Vale, descansem. Y tornem. ¿Faig mal? Pipi. Vinga, ens posem amb sirena. Així? Amb sirena, molt bé. Ara ens posem de genollets. Vinga, cul amunt. Vale. Vinga, i ara com una cavallera. Amunt i una cae. Va, intenta't posar de peu. Puja. Desenganxa les mans. Desenganxa mans. Vale, espera. Vai. Amunt. A ver. Ah, sí, voy a descansar. Va, última vegada. Amb aquest peu. Traiem mans. Una, dos, tres, amunt. Aguanta. Busca l'equilibri. Molt bé, posa el peu pla. Ara està pla. I ara què? I ara ens hem de posar de peu, però m'has de deixar anar aquesta mà. Vale, però espera. Vinga, una, dos, tres, amunt, fort amb la cama esquerra. Amunt. Molt bé. I ara què? Molt bé, Berta, ara aguanta't sola. Vale, espera. Som-hi? Vale. Una, dos, tres. Jo i tu, quin barall de caps i grans, viatjant per mons estrans, lluitarem contra gegants, amb les mans més lluny, cavalcant per mil deserts, convenidos a l'oest, descobrint nous continents, tots fent història junts, no va lliure a París, quan tombem una Berlín, navegant amb els vikings, empunyant l'antorxa com si fóssim Bonnie and Clyde, un parell de samurais, no ens farem enrere mai, fidels al ritme amb tu, no hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals, invencibles. Jo i tu, i bona i de cap i gran, viatjant per mons estrans, lluitarem contra l'agant. Amb el guajón, navegant per mil de l'agant, o païcos de l'oest, descobrint nous continents, tots fent història junts. Vam arribar a París, vam trobar un a Madrid, navegant amb el viking. Un genoll i l'altre. Molt bé. I ara amb el ritme de la cançó. Preparada? Sí. Una, dos, tres. Molt bé. Ho faig bé. Sí, molt bé. I ara amb aquest ritme. Un, dos. Molt bé. Un, dos. Un, dos. Fantàstic. Un, dos.